ret homenatge a la dona astrònoma, que és la que ens toca més a prop. I aleshores, per fer això, el millor ha sigut que presentau-vos a la nostra companya Núria Sovini, que amb un extraordinari treball us presentarà unes històries personalitzades de dones de l'antigor i modernes que amb el seu esforç, la seva dedicació i la seva empenta han deixat i deixaran una empremta ja inesborrable pel desenvolupament i l'estudi i la història de l'astronomia. I com que ara l'important que diria sempre és deixar la conferència en parli, només haig de dir que, Núria, t'escoltem. Doncs la que agraeix estar aquí sóc jo, entre tots vosaltres. Si us sembla bé, us ho explicaré com si ho expliqués amb els amics, que és com millor ho sabré fer. I dades tècniques i científiques, no massa, però tinc bons padrins. Si hi ha dubtes, segur, ens els resoldran. Doncs avui és un dia perfecte, no tinc res més a afegir que el que ja han dit. Comencem. En la història de les ciències espacials, i gairebé sempre des de l'anonimat, amb les seves aportacions, unes quantes dones van canviar el nostre enteniment de l'univers. A la memòria de totes elles, perquè avui dia tinguem veu i vot, igualtat i aspirar que en un futur pròxim sigui ple arreu del món. Seguim? Us en parlaré d'aquestes. En podrien ser moltes més. La història i la construcció de la ciència moderna ha estat elaborada sobre la base de l'oblit i la discriminació d'un gran nombre de dones. Doncs anem a parlar d'algunes d'elles i tant de bo que us pugui sorprendre amb alguna dada. A mi, jo me n'he endut unes quantes de sorpreses. Oh! Aquesta, Ene Duana, fa 4.300 anys. Ella era princesa sumèria. El seu pare li otorga el títol de gran sacerdotessa En. En aquí, ho veieu bé, és el nom en cuneïforme d'ella. En, gran sacerdotessa. Edu, adorn, ornament. An, del gran déu del cel, Nana. Poetessa, matemàtica, astrònoma, és l'escriptora més antiga de la història. Home o dona, ella va ser la primera que va deixar constància escrita en un text. Abans es feia per encàrrec, per escriure, mira que ben podien dir, no, me lo ha dicho este, doncs pues no. I en canvi ella sí, ella va deixar el seu escrit. Construïen els observatoris en els temples religiosos, es van elaborar els primers mapes sobre moviments de cossos celestes i es creen els primers calendaris religiosos encara en ús avui en dia per celebrar les Pasques jueva i cristianes. En aquest disc de pedra la podeu veure, és ella representada supervisant un ritual i a darrere, amb aquests poquets trossets de pedra, està el seu nom, Ningal, com a esposa del gran déu Lluna. Anem a Grècia. Si la història neix a Mesopotàmia, l'origen de la civilització occidental neix a Grècia. Personatges a destacar, aquí n'hi ha uns quants, Pitàgores, Leònides, les Termòpiles, Hipòcrates, Alexandre el Gran, Euclides, Plató. Diu, donat que la naturalesa humana és dual, nomenarem home la de millor classe. Aristòtil. La dona és un ésser inferior, un home de forma. Les dones no es poden considerar ciutadans. Són toves i fredes. Impossible. Oi, es quedava tan ample, saps? Allò que dius. Bueno, ell va recollir el pensament de la seva època donant-li una base pseudocientífica. Ha durat 2.000 anys, això. Som-hi. Aglaonique, famosa per predir eclipsis, filla d'Egetor, possiblement aprengués els saros,
a Mesopotàmia, són cicles de llunes, de 223 llunes, que al cap dels quals Terra i Lluna reprenen aproximadament la posició de les seves òrbites. Per això un eclipsi es pot predir a partir dels anteriors. Aglaonique, el nom podria dir Victòria de la Llum, era coneguda per l'art de qui podia fer desaparèixer la Lluna. Pertanyia al grup de bruixes de Tessàlia, pensaven la gent que tenia un poder nefast allà, al lloc on vivien. Aristòtil va declarar que les dones no poden considerar ciutadans, doncs queden relegades a les tasques de la casa, cuidar dels seus, que sí. Ja sabem. Prefereixen creure que ocultar la Lluna és cosa de bruixes i poders sobrenaturals que de la capacitat matemàtica i d'observador celeste que pugui tenir la dona. Sí. Hipàtia. Heu vist la pel·lícula Àgora? Sí. Hipàtia era filla i deixeble de Teo, d'Alexandria, l'últim director del museu. Va cultivar tots els camps de saber, va ser mestra en tots, excepte en medicina, filòsofa, matemàtica, astrònoma. En l'antiguitat, a la ciència se'n deia filosofia natural, de la natura, i els científics eren coneguts com a filòsofs. Membre i líder de l'escola neoplatònica, influenciada per Plotí, Aristòtel, Plató, ella alhora va influir també en personatges que després ocuparien càrrecs importants en el lloc. Passem-hi. Obres d'Hipàtia, aritmètica de Diofant d'Alexandria. L'aritmètica és més que càlcul. Cònica Apol·loni de Perge, 8 volums. Taules astronòmiques, el cànon astronòmic, un astrolabi pla. Interessada per la mecànica, ella va fer un astrolabi pla. Astrònoma que al final de l'Imperi Romà es va enfrontar a l'integrisme religiós amb les armes de la ciència. Alguns moviments feministes la reclamen com a paradigma de dona alliberada per defensar la raó i el coneixement, i assassinada per una horda irada. Si sabeu de la manera que la van matar, bueno, no. Cap al 380 s'imposa la religió cristiana a l'Imperi Romà. Hipàtia considerava que, com a membre de l'escola neoplatònica, que les qüestions importants, quin és el nostre lloc en el món, el bé, el mal, necessiten respostes que només es poden obtenir assolint un profund estudi. El seu estudi era per arribar a saber, a entendre. Amb l'incendi de la biblioteca es condemna a mort la cultura pagana, és estocada, el foc de la ignorància. I després, si quedava alguna cosa de la biblioteca, a l'any 634 els àrabs ho acaben de destruir. Mireu el que va dir el califa Umar quan li van preguntar què en feien d'allò que van trobar. Si contradiuen l'Alcorà, s'han de cremar. Si coincideix o diuen el mateix, no ens calen, també s'han de cremar. Oi, això ho vaig dir jo, vaig dir el mateix. Sí. Passem-hi. El món islàmic es converteix en el guardià de la saviesa grega, menys aquell incendiari, clar. L'islam conquereix des de la Índia fins a Andalusia, passant per el nord d'Àfrica. El seu principi del calendari és el 622, quan el profeta Mahoma funda l'islamisme. Destaquen en matemàtiques, medicina, filosofia, amb influències de grecs, egipcis, Babilònia i l'extrem orient. L'edat mitjana. De l'Imperi Romà a l'Imperi Cristià. Època fosca per la ciència. La religió adopta la teoria cosmològica aristotèlica, o sigui, que la Terra està al centre de l'univers. La creació i els seus misteris no són cosa d'homes, sinó veritats revelades a l'Altíssim. I jo vull aprofitar a fer un in memoriam dels homes que
és que aquesta frase m'agrada tant, van obrir nous camins al pensament i amb la força del seu raonament van convèncer i a la llarga van vèncer. Miquel Servet, Giordano Bruno, A la foguera i altres, eh? Canviem. Santa Hildegarda, abadesa, fundadora de tres abadies, doctora. Ella, la primera llengua construïda, inventada, artificial, la va fer ella. No se sap ben bé per què, podria ser místic. La llengua ignota. A l'edat mitjana, la dona queda exclosa de la formació acadèmica i de la seva representació en qualsevol concepte científic. Accepten els convents, es converteixen en els guardians del saber i biblioteques, escribes, ensenyants. És el segle de les croades, el segle XI. A la península Ibèrica, el califat de Còrdoba va perdent poder a l'Àndalus en favor dels almoràvits. Al segle XII, la religió va ser l'eix sobre la qual van girar els esdeveniments més importants a Europa. Però en els monestirs troba refugi la torxa apagada del coneixement. Sí? Una de les obres més conegudes d'Hildegarda, Síbies, aquí veieu l'univers, com ella el va dibuixar, aquest dibuix tan bonic és d'ella. Representa la Terra, al mig, lluna, sol, les estrelles, un mantell que ho embolica tot foradat, a l'altre cantó foc i el que es veu a través dels foradets, les estrelles. Al cap i a la fi és un caràcter sacramental, l'ou còsmic. Renaixement. És un moviment de revitalització cultural que es produeix a Europa. És l'època de Miquel Àngel, de Botticelli. Personatges d'aquesta època, Nicolau Copèrnic, treu la Terra del centre de l'univers, Tycho Brahe, considerat l'astrònom abans del telescopi, el més important, o dels més importants, Galileu, construeix el primer telescopi i observa les llunes de Júpiter, i Kepler, Sofia Brahe, germana de Tycho Brahe. Ella no pot anar a la universitat per no estar permès a les dones en aquella època. Tycho admira la seva intel·ligència i la pren com a assistent d'ell. Junts fan treballs, mesuren posicions d'estrelles i planetes amb una precisió molt superior a la de l'època. Fa càlculs d'eclipsis i trajectòries i cometes, això sempre treballant amb ell, amb en Tycho. Aquest castell palau observatori el va fer construir en Tycho en una illa, la illa de Ven. En l'actualitat és aquí tal i el que queda i en l'antiguitat aquell. Era considerat el primer institut d'investigació astronòmica. Juliana Morell és una catalana que he trobat i que es va doctorar als 14 anys a Avinyó. Val? És l'única dona esmentada al Paranimf de la Universitat de Barcelona i una plaça a Barcelona, al barri del Besòs, porta el seu nom. Revolució científica. Les dones que s'atrevien a publicar en aquesta època ho feien amb referència escrita amb la inferioritat de la seva condició i del seu sexe, justificant-se que ho havien escrit perquè li havia recomanat tal científic, tal altre que ho fes. Encara es disculpaven i a vegades amb un pseudònim que no era de dona sinó era nom d'home. Hi ha una major afluència de dones en el món científic, però encara segueixen excloses per llei de les universitats. Excepte Bolònia i a Salern, que ja a segles anteriors, 10 i 11, permetien que hi assistissin, a la resta del món els hi estava prohibida l'entrada.
Ui, mira, la Maria. Aquesta va tenir pollo amb el seu home, eh? És la primera dona en descobrir un cometa. Tècnicament, la nit abans, del 21 d'abril, ja l'havien vist a Roma, però ella, com a dona, va ser la primera que el va veure. Feien almanacs, calendaris, es guanyaven la vida fent això. Eren molt útils per la navegació. Llavors, en aquella època, era la font d'ingressos més important que tenien. El marit era astrònom reial de Berlín. I cada nit, a les 9, sortien a observar. N'hi va haver una nit que ell no hi va anar, no sé per què, no hi va anar. Ella va dir, pues ara me n'hi vaig jo, i pataplam que se'l troba el cometa. Sí, i això amb ell no li va sentar gens bé. No, però és que se'l va atribuir, eh? Li va costar temps reconèixer que havia sigut ella. Sí. Quan ell era 30 anys més gran que ella, i quan va morir, la Maria estava perfectament formada i preparada per ocupar el càrrec, però per ser dona no. Ho va ser l'ajudant. Un fill d'ella ho va ser després, i ella va estar sempre com a assistent de qui fos. No va poder. Arribem a la noblesa. La noblesa són dones desocupades, amb alt poder econòmic, que van tenir accés a aquesta classe cultural. Es podien permetre cedir els seus palaus i castells per fer tertúlies, i a més en prenien part. No només feien d'anfitriones, sinó que tenien coneixement i els hi agradava participar-hi. Es posen de moda uns divertiments matemàtics, problemes matemàtics que competien per resoldre's, i també les salonieres, salons que, bueno, així és com en deien. Emily de Breteuil, casada amb el marquès de Châtelet i baró de Sireuil, ja era filla del baró de Breteuil també. Ella sola, aquesta és una de les de castells i palaus i de tertúlies. Potser eren com a acadèmies paral·leles. Si no deixaven entrar les dones, elles a casa, en aquell lloc, el feien centre del saber, també. I acudien científics importants del moment. Ella sola tradueix els Principia de Newton. I això va significar una apertura a Europa del coneixement, perquè no només va fer una simple traducció, sinó que aportant els seus comentaris i estudi crític ho va facilitar. Si era espès i contundent i pesat, doncs ella ho va fer molt més fàcil per poder fer-lo entendre. Revolució Francesa. També un homenatge i una mica de memòria a víctimes il·lustres. Lavoisier, la seva dona, fent dibuixos, era assistent del laboratori d'ell, també. No per astronomia, per química, però és injust que és que m'esgarrifa cada vegada que penso. Van intentar científics, ella, que no se'l condemnés. Igual que aquell califa, li van dir que a la República no li calen científics ni químics, no es pot aturar l'acció de la justícia. En Lagrange va dir l'endemà de que el guillotinessin: només ha calgut un instant per tallar-li el cap, però França necessitarà un segle perquè n'aparegui un altre que se li pugui comparar. En fi. Nicole. Ella neix a París, al Palau de Luxemburg, perquè el seu pare està al servei de la reina Isabel d'Orleans. Es casa amb el rellotger reial, construeixen rellotge i calcula la data del retorn del cometa Halley. El cometa Halley en aquella època va ser el 13 de març. Ella va predir, va calcular el 13 d'abril. Vale? I també
les pertorbacions dels gegants Júpiter i Saturn. Havia de tenir en compte també aquests càlculs. Un cràter a la Lluna porta el seu nom. Per allà després, si... bueno, anireu veient, perquè jo tots els que anava trobant els anava enganxant per allà. Hola. No, i ara? Encantada. Bueno. La Caroline Herschel, germà del William Herschel, el descobridor d'Urà. Eren músics, havien de ser músics i van acabar sent astrònoms, amateurs, i la seva recerca la fan al Regne Unit. Ella li diuen la caçadora de cometes. Va descobrir 8, 3 nebuloses, una que és la companya d'Andròmeda, estudia sistemes binaris. És la primera astrònoma professional de la història. El rei Jordi li va concedir un salari de 50 lliures l'any. No és massa, però per tenir emancipació, pues sí que en tenia prou. Aquest és un telescopi gegant que va construir el dia que va morir William. No era massa pràctic, no va durar gaire, però estava ja quasi per terra i a dintre li van fer una cerimònia quan va morir ell, que havia de ser gran. Si, podeu veure el balconet que hi ha? Amb un, eh? Vale, pues imagineu-vos. Ella era, no era gaire agraciada, i en aquella època, perquè va tenir la verola, el tifus, va patir seqüeles. I en aquella època, ser dona i tenir seqüeles, doncs havies d'estar a tasques domèstiques, segur al servei d'algú, segur de per vida. Pues el seu germà se la va emportar i amb això ella, perquè la mare, diuen que el William va haver de pagar a la mare el sou equivalent amb una dona que la substituís a les tasques de casa. Se'n cuidaven dels germans i la tenia allà. Que... aquest d'aquí, el William, amb la seva germana, polien miralls, construïen telescopis i anaven fent recerca. Aquest d'aquí és el que va venir a Espanya. I s'ha pogut reconstruir, està reconstruït. El Napoleó el va destrossar, bueno, els soldats en van fer llenya de tot això. Sí, sí. Té les seves tropes. Bé, sí. L'Abat, que és on es van traslladar i van fer molta recerca, és on vivien i ara és Casa Museu. I la Caroline portava una vida frenètica. Imagineu-vos de dia construir, fabricar telescopis, els miralls, d'estar, ocupar-se de la casa, de nit observacions. Ella es queixava a vegades, és que aquesta foto sempre a mi fa pensar en el vestit d'ella, que es queixava de que no es podia canviar de roba. Ni de roba li donava temps a canviar-se. Sí, sí. Mary Somerville, ella és autodidacta. A casa seva l'ensenyen doncs lo típic, a llegir, a pintar, a dibuixar, i a lluir en societat. Aleshores, a casa un professor que tenen de dibuix, fent perspectiva, se'n dona compte de l'interès que té ella i li regala, bueno, li deixa els elements d'Euclides, en queda fascinada. En queda fascinada. Va ser una gran defensora de la dona i l'educació i el vot. Intueix que hi ha d'haver un planeta que pertorba l'òrbita d'Urà i serà Neptú. Frases d'ella que a vegades trobo dificultats, però la meva vella tossuderia persisteix i si no tinc èxit avui ho afrontaré de nou demà. Diuen que això ho va dir fins a l'últim dia de la seva vida. La Maria Mitchell.
Considerada la primera astrònoma acadèmica dels Estats Units, descobreix el cometa que porta el seu nom, Comet Miss Mitchells. Frases d'ella: a l'ull que dirigeix una agulla en els delicats fils del brodat serveix igualment per bisecar, aquesta paraula, ja ens l'explicaran, una estrella. Els estels no són només punts brillants, també transmeten la grandesa de l'univers. Va crear l'Associació per l'Avenç de la Dona. Sèneca Fals, Convenció sobre els drets de la dona, podria ser com el naixement del moviment feminista. Agnes Mary Clerk, astrònoma i escriptora irlandesa, autora principalment de llibres centrats en camp d'astronomia. El 1885 publica Una història popular de l'astronomia del segle XIX, membre honorària de la Societat Astronòmica Reial, un rang anteriorment concedit únicament a dues dones, la Caroline Herschel i la Mary Somerville. I un cràter Clerk, que per aquí estarà, també porta el seu nom. Està aquí, però allà. Hauria de ser aquest, si no m'equivoco, per on te va aterrar l'Apolo. Sí. Williamina Fleming era mestra. Emigra d'Escòcia a Estats Units. El seu marit l'abandona i està ella embarassada. Imagineu-vos, en aquella època, una dona abandonada en un lloc que no coneix i està embarassada. Doncs va entrar al servei domèstic de la casa Pickering. Dirigeix el grup de noies de Harvard. Algú sap qui són? Descobreix la nebulosa Cap de Cavall. És aquesta. Aquesta sí que l'heu vista en algunes imatges. I qui era el senyor Pickering? Doncs el senyor Edward Pickering era el director de l'Observatori de Harvard i a les seves mans va arribar nombroses plaques, que eren una col·lecció, plaques fotogràfiques d'un senyor que es deia Henry Draper, la seva vídua els hi va portar. Allà a Harvard ell tenia els alumnes per mirar de classificar, endreçar i posar, catalogar-les, però els alumnes es cansaven, no tenien paciència o havien d'estudiar i no podien i l'home no se n'en sortia. Diuen que la Maria Mitchell li va aconsellar, diu, posa dones a fer tota aquesta feina. I ell també expliquen que en els seus alumnes que tenia els hi va dir, diu, estic segur que la dona que tinc a casa de fer feina s'ho farà això molt millor que vosaltres. I així va ser, perquè la Williamina Fleming, que l'hem vist abans, que ho va dirigir, doncs expliquen que ho va fer amb mà de ferro, que va ser molt exigent. Aquestes noies eren les anomenades computadores, o l'arend de Pickering, ja els hi deien llavors, arend de Pickering. Unes eren computadores, altres registradores, altres eren observadores, i si no, les formaven per fer-ho. En aquesta fotografia de l'any 1918 està la Annie, l'Antònia, la Annie i l'últim d'aquí, el professor Pickering. Henrietta Swan Leavitt, una de les noies de Pickering. Ella era sorda per l'escarlatina. Va ser observadora al Perú. En aquest observatori és on anaven. Al darrere, al fons, es veu el volcà Misti. El que li agraden les muntanyes, aquí darrere. Gràcies al metòdic detallat còmput de les cefeides del núvol de Magallanes, ja us explicarem tot això, si voleu, el que és, descobreix la relació període-lluminositat i això és un nou mètode per mesurar distàncies entre objectes astronòmics. Els astrònoms, i després ja em diran si ho he explicat bé o no, mesurant la magnitud aparent o visual d'una estrella i coneixent la que té com absoluta,
poden determinar la seva distància. No entès res? Bé, ens ho explicaran. Sem-hi. L'Annie Cannon va determinar i classificar els espectres de més de 225.000 estrelles. Diuen que té el rècord. D'acord amb la seva lluminositat, refà l'espectre. Va classificat per aquestes lletres. Llavors, ella anaven en principi en un ordre alfabètic, però després, conforme van trobant, va veient i treu la O, la posa cap al davant i va canviant les lletres, se n'afegeixen més. Hi ha un joc mnemotècnic. Jo el que em sé és... Otros buenos astrónomos fueron Galileo, Kepler y Messier. En anglès també té el seu. És la primera dona doctora honoris causa per la Universitat d'Oxford i també era sorda i molt amiga de l'Henrietta. Era l'altra que també era sorda. Antònia Mauri descobreix i estudia l'estrella Beta Aurigae i és precursora del diagrama Hesperon-Russell. En el gràfic es traça cada estrella per mesurar la seva brillantor en comparació amb la seva temperatura, color, i representa un pas important cap a la comprensió de l'evolució estel·lar o la forma en què les estrelles passen per seqüències i canvis. Deixarem també que ens ho expliquin. També té un cràter a la Lluna. Totes les de Pickering, a totes els hi he trobat un cràter. Cecília Gaposchkin. La seva tesi, Atmosferes estel·lars, conclou que la major part de l'univers observable està format principalment per hidrogen i, en segon lloc, per heli. Es va considerar la tesi doctoral en astronomia més brillant de la història. I es basà en material recopilat per les noies de Pickering. Les noies de Pickering, unes anaven registrant, mirant, les computant, les altres apuntaven, les altres observaven, enviaven les dades i tot això doncs, amb moltíssimes plaques fotogràfiques. Maria Adela Black. Mira, sort d'ella. Astrònoma amateur. Va posar ordre a la nomenclatura lunar. Abans d'això, la Unió Astronòmica Internacional és ara la que posa els noms, però abans un mateix cràter podia tenir diversos noms diferents. I llavors ella, en aquest llibre, les va classificar, nomenclar. Va estudiar estrelles variables. També un cràter a la Lluna, el que queda pel mig, aquest d'aquí, per allà estaria. És molt, els cràters en aquí, a veure, aproximadament és on estan. Les monges que miraven al cel. El 1910, quatre religioses, Emília, Regina, Conxeta, Luigia, van començar a catalogar milers d'estrelles a l'Observatori del Vaticà. El 1887, els millors astrònoms del món es van reunir a París per la creació d'un mapa celest que catalogués les posicions de les estrelles. El Vaticà va ser un dels 18 que hi va participar. El jesuïta que se'n va fer càrrec sabia o va sentir a parlar de que hi havia noies per Europa que catalogaven i se'n va anar. Va viatjar per veure com ho feien i després doncs, ho va fer ell en el Vaticà i va triar monges, clar. L'Antònia, primera astrònoma gallega. Un sacerdot la introdueix a l'astronomia i a la investigació. Realitza mesures micromètriques d'estrelles dobles. El 1963, la seva tesi, Observaciones de pasos por dos verticales. ¿Vale? Passava fred, ella recorda el fred que passava a l'observatori i no s'abrigava, no es posava pantalons. Deia que no se considerava femenina i que solamente les actrices de cine més atrevides osaven lucir en la gran pantalla. Però, Antònia, què te va... Que te queda, yo digo que es que
con las verticales te quedas congelada, ¿sabes? Que, imagina't ella com... com t'han d'ensenyar com has d'anar, com has de vestir, com has de pensar, què has de dir, que ni es posava pantalons. Uix, vinga. Sara Lippincott, pionera en ús d'astrometria per determinar caràcter d'estrelles binàries i la recerca de planetes extrasolars. Ja estem arribant. Va col·laborar amb l'astrònom Van de Kamp. Fins al 1972 va estar treballant amb ell, i que és quan ella es va jubilar, i llavors ella va ser directora de l'observatori a Filadèlfia. Assumpció Català, mira, una altra catalana de Barcelona, va estudiar evolució de taques solars, investigacions dins el marc d'astronomia i possessió d'astronomia galàctica, la seva tesi doctoral el 1971, primera astrònoma l'any 74, vam haver d'esperar, primera astrònoma i professora numerària en una universitat espanyola. Una altra astrònoma amateur a Japó, Misako Koyama, es va dedicar a observar, descriure i dibuixar taques solars. I l'any 1947 va arribar a esbossar la taca solar més gran descrita al segle XX. El 2009, l'Assumpció Català rep el Premi Sant Jordi, és aquesta, que porta el vestit blau, el mateix any que es va morir. Li van donar el premi. I passem a la següent, perquè a Àger, al Montsec, si ho coneixeu, i si no, aneu-hi, perquè és meravellós, van fer un telescopi que porta el seu nom i també doncs, una exposició que explica la seva vida i la seva investigació al Parc Astronòmic del Montsec. Passem. La Vera Rubin argumentava que les galàxies més grans podien rotar al voltant de centres desconeguts, idees que no van ser ben rebudes. Cap de les seves idees no van ser ben rebudes. El 1970 va obtenir l'evidència més directa i robusta fins al moment de l'existència de la matèria fosca. I ella, resignada, en una explicació que va donar, deia: la igualtat és tan elusiva com la matèria fosca. Sí, sí. Llicenciada en astronomia pel Vassar, va sol·licitar inscriure's a Princeton, però no van admetre dones en el programa d'estudis graduats fins al 75. És que fa 4 dies, 44 anys. Ho va fer a Cornell. I els seus mesuraments van posar de manifest que les corbes de rotació galàctiques es mantenen planes, contradient el model teòric. Medalla d'or de la Royal Society, la primera dona que pot entrar professionalment en un telescopi no convidada. Als anys 60 hi havia lletreros que deia, mira, és que us ho llegeixo: mujeres de la sala, prohibida la entrada a instal·lacions telescòpiques i a observacions tecnològiques. Que nos estropeáis el parque con los tacones. Però a rentar qui aniria a treure la pols? M'agradaria saber-ho. Saps allò que dius, ai, els enganxem ara? Ai, senyor. Un company d'Àster va fer esment d'aquest article, aquí, aquest, quan va morir, un dia de Nadal de fa 2 anys. I és la foto de la portada, no, només res. Els que heu arribat i heu estat esperant una miqueta, la foto de la portada és ella. Ara sí. Maud Mackensom, especialista en arqueoastronomia i directora del Vassar. El Vassar era una de les primeres col·legis, una escola femenina, i entre els seus estudiants estava la Vera Rubin i l'anècdota que li va regalar un globus celeste. La ciència, ella, l'arqueoastronomia és la ciència que estudia els coneixements astronòmics que tenien les civilitzacions més antigues, com potser la Eneduana, i l'única traducció completa del Chilam Balam de Chimin.
És una obra d'ella, la va traduir, i és important de la literatura indígena maies del Yucatán. Jocelyn Bell. El juliol de 1967 descobreix els púlsars. Els púlsars és un objecte molt brillant que rota amb tanta regularitat que quan ho van veure els hi va semblar que havia de provindre d'una senyal extraterrestre i li va posar homenet verd, Little Green Men One, el segon que van detectar tu, vale? I així tres. Es va quedar sense Nobel, merescut, es va quedar sense, perquè no tenia el doctorat, li faltaven dos o tres mesos, pues... Francesca Figueres, amb la missió Gaia, és per catalogar, o si no les ha catalogades ja, perquè la missió Gaia no sé si ja està acabat o no, encara no, eh? 1.000 milions d'estrelles. El que feien les de Pickering, els que feien totes, pues, amb aquesta... És la successora de la Hipparcos, vale? Ja ho portem cap a fora, i la Francesca Figueres vam tenir la sort de poder-la anar a veure, que feia una xerrada, wow, interessantíssim. El 2009 va ser l'any internacional de l'astronomia i es va fer un calendari que commemorava dones en l'antiguitat. Cada mes en va ser una. I la Francesca Figueres, doncs, va estar al càrrec d'aquest treball. Ella és una astrònoma. La Josefina Ling, Massegosa, Márquez Pérez, totes elles van estar-hi participant. Gabriela González, d'Argentina, membre de l'equip del LIGO. La seva millora en els instruments per mesurar les longituds d'ona va permetre el 2016 que es demostrés l'existència de les anomenades ones gravitacionals. En vau sentir a parlar? Va tenir molt de ressò, les ones gravitacionals. Val? Einstein ja les va predir un segle abans. Les senyores de l'espai, la Margaret Hamilton, la Sally Ride, la Valentina Tereskova, la primera cosmonauta que va a l'any 63 amb la Vostok 6. I figures ocultes. L'heu vista, la pel·lícula? Sí. Que és maca. Sí, sí, sí. Doncs elles van, matemàtiques, enginyeres astronàutiques, la Mary Jackson, la enginyera, elles van portar l'home a la Lluna. I deixo temps perquè pugueu fer preguntes, però això va dedicat a tots els homes que van ajudar a brillar. Perquè en el si de la família o de les institucions es trobaven amb totes les traves, però sempre hi havia el sacerdot que t'ajuda, el mestre que et deixa els euclides, el germà que se t'emporta i et treu de ta mare perquè tu vales mucho. I bueno, pues, a tots ells jo els hi dedico un bon merescut aplaudiment. I vinga, gràcies a vosaltres.